Però, Gemma, vull que es presenten o algo? Sí. Pues jo soc Sarai i soc part dels col·laboradors, tinc 34 anys i què més? No sé. Jo soc Alba i també des del portaveu. Y yo, Tere, y lo mateix. Oye, pero esto yo presentación. Però què voleu saber para la presentació? Clar, vull dir, els nous, per exemple, no? Jo crec de vosaltres. Nom i cognom? Que ens dieu, no? Sí. Ah. Vale, pues Que hem vale. estudiat. Pues como estem acostumbrats a presentar-nos com a col·lectiu, no? O si voleu presentar-se com a col·lectiu, directament. Clar, sí. Bueno, El 2014, la primera. ahora es igual en el 2015, que fue Sí, el 80 y pues sabemos sí. que se firmó loco. Eso es. Pues em van conèixer les quatre a 2014. Bueno, es van conèixer abans, però com a part de lo que va començar i que dio fruto a les Espigolaures, em van conèixer al setembre de 2014, però com a Espigolaures tal qual, amb aquest nom i aquest projecte, al abril-maig de 2015. Lo del mig. Dana 30. En quins objectius van néixer? I s'han canviat els objectius. Pues yo creo que todos veníem d'una o altra manera de moviments polítics que se movien i trobar un poc la sinergia totes que més tractàvem de mirar quines eren les persones de les que parlàvem quan parlàvem de territori, no veiem tratada no veiem la figura de les dones o el paper que han hecho. I d'alguna manera era un poc una reflexió a partir d'un lloc molt ampli, no? Que era què passa amb les dones en el territori. Molt genèric. I aquests objectius han entès. I bueno, vam estar prou de temps pegant igual de Saldana, a veure des d'on miràvem això, un poc de reflex tot des del rotllo este acadèmic que després de servir, no? La necessitat de fins que veiem dones al món de temps, llegir pues, de l'economia feminista, des dels ecofeminismes, la noció de treball, bueno, i al final dir, bueno, anem a gravar i anem a fer i els objectius no van canviar, però sí que va haver ese objectiu igual nos va a ubicar, no? És el que volíem fer. Quantes persones iniciareu el projecte? També va ser un poc, no he contat abans, bueno, no he contat que va començar dins una banda, però que les figures mateixa al 2015. I això va ser perquè a partir d'una reunió que es feia en Quinta havia acollit un treball de màster i volia fer-lo també sobre, bueno, també no volia fer-lo sobre el paper de la dona a l'hora de persones que tenim relació amb les feministes com en la defensa del territori, com ha dit Alba, i ahir ens ajuntarem pues, com al voltant de 40 persones boníssimes, no? Perquè volíem que Sí, estava molt definit. i ahir va ser quan ens ajuntarem. I després sí que n'hi havia més reunions i tal dins del mateix projecte, però al final la cosa va quedar que la Xica va canviar de tesi i tal, i se va quedar un poc en stand-by. Però nosaltres sí que seguíem en aquesta intenció, no? En aquests objectius que ha parlat també Alba, i continuarem i continuarem les quatre, bueno, les cinc, perdó, de manera que sempre les mateixes i al final les Espigolaures. O sigui que ara mateix som 5. Falta Guille. Claro, som nosaltres quatre
i Guille Palau, és el quinto espigolador, encara que el último año ha estado pues con licenciaturas, en un proceso más cercano a la crianza y bueno, igual no ha estado tan dedicando tanto tiempo al proyecto como a lo mejor sí que hemos podido nosotras, pero en desde el comienzo sí, la verdad es que sí. Sí, per exemple, funcioneu amb càrrecs, comissions... Mira, quedem tots els dilluns, sempre, sense falta, a més, quasi sense falta, quedem sempre tots els dilluns i és molt guai perquè som molt romesens. Sí. I o sigui, som super, jo crec que super horitzontals, vull dir, ho passem tot, ho parlem entre totes i a partir d'ahí, o sigui, si se decidís que hi ha alguna cosa que m'encarregue jo, però sempre com sabent de què estem parlant, no? Sempre m'ha passat. I després, doncs, si n'hi ha una tasca que fem, la repartim, si cal, o sigui, vull dir, si no la podem fer entre totes perquè veiem que totes, o sigui, Més que horitzontals, ens sembla molt de col·lectiu, absolutament tot, no? Cadascun dels passos i de les fases per les que ha de passar, tant de prendre decisions, com de la reflexió teòrica, com de gravar, entrevistes, muntar, editar, generar un guió entre ells. Vull dir, no és que no n'hi hagi comissions, és que horitzontals, és que hem fet un procés d'autoaprenentatge entre nosaltres molt bèstia, de sessions i concessions, i de com generem en conjunt 4 persones un guió en els 4, 5, perquè encara estem 5 més actius, però com ho fem entre totes, estan totes d'acord i contentes en el que fem. sí, per això no venia claríssim. Sí, però potser properes això al final a la investigació també d'alguna mena i al territori i bueno, i que a banda d'això som amigues. Vull dir que a vegades és difícil esa confluència entre militància i amistat i bueno, jo sé que ho portem superbé i quan és feina, militància és esta cosa que no sabemos bien qué es, però quan és això i quan és amistat, per suposat està tot barrejat i jo crec que està Sí, veiem també molt bé els espais de cada cosa, per exemple, no? Fa molt de temps que no tenim temps de qualitat, de contar-nos com ens va la vida, pues el busquem per a poder també treballar bé en el temps que tenim. No? Aquí en l'àmbit de treball botànic, o quines activitats durant la vostra programació? Mira, jo ara mateix estic, pues, sobretot com espigoladores. O sigui, quines activitats heu desenvolupat durant aquest temps? Pues hem fet un documental. Que ya no lo hemos dicho en ningún momento. Pues o sea, con estos objetivos que teníamos, lo que hemos hecho ha sido plantear un documental y para ello hemos entrevistado a 8 mujeres de la partida de edad de Campanar y del Pouet y eso empezamos en 2015 y acabamos este abril de 2017 de presentar ese... Tira, Andrea, tira-li. de Dalt y del Pouet, que son dos partidas, una partida ya desaparecida, y el Campanar del barrio de que viven en la huerta provincial. Y eso, ya hemos hecho ese proceso de grabación colectiva y acabamos de presentarlo, y ahora desde abril hasta ahora estamos presentando el documental
documental en diferentes lugares de todo tipo y por ahora seguimos con esa rueda de presentaciones. Y no hemos trabajado ningún problema durante el transcurso durante la realización Quin problema? Ha sigut tot un constant aprenentatge. No n'hi ha hagut una barrera. N'hi ha hagut dificultats técniques, en plan de cosas de este tipo, de mierda. Toda la grabación de 2 horas, hacerla más, yo que sé, con Però dificultats. no heu hagut de canviar l'objectiu del documental ni No, de rutina. l'únic problema, crec que ha sigut un problema, perquè ha sigut un aprenentatge igual. Ara vaig adaptar-nos, les dones que hem entrevistat són en la seva gran majoria, excepte una, majors. Ha sigut adaptar-nos als seus ritmes de vida, no? Però això no ha sigut un problema, perquè això ja ho sabíem des de l'inici, ja sabíem que per a nosaltres la màxima era que feren el que ells volgueren i quan ells volgueren. Aleshores, avui vols que anem a casa tal, avui em fa mal les cames, no tinc ganes d'anar enrere. La setmana que ve anirem o ja el mes que ve o quan siga. Vull dir que potser per a fer un documental, si el poses uns objectius temporals, de vull acabar-lo tal, això pot ser un problema, però és que nosaltres no teníem aquests objectius temporals i era seguir el seu ritme. Més que res. Clar, jo crec que no, que en este procés d'autoaprenentatge i de compartir els objectius que teníem, vull dir, eren molt amplis i ens permetien tenir molta flexibilitat en els nostres temps, en els d'elles i en el propi procés, no? Que jo crec que és part de lo que ha sigut bonic, que no necessita, o sigui, ha sigut molt intens i hem hagut d'aprendre moltes coses, moltes vegades més ràpid de lo que pensàvem que podíem aprendre, però ho hem gaudit molt perquè anàvem fent el que volíem i ens anàvem organitzant i cuidant molt dels temps, les possibilitats de totes. I heu participat amb altres col·lectius? O col·laborat? Sí, hem format part d'un projecte, ¿no? ¿No me vas a decir? Bueno, formé parte, no iba a decir lo de la taula per la partida y lo de la dula de Carlos Romero. Guanyem, gràcies. Pues, per una banda, formem part d'una xarxa que es diu la taula per la partida de dalt, la partida de Huerta entre Campanar i Benimàmet, gràcies. I ahí estem diversos col·lectius, l'Assemblea de Joves de Campanar, els Dimonis de Campanar, l'Associació de Veïns i Veïnes de Benimàmet i de Campanar, nosaltres, la Dula, per l'Horta, els juniors, bueno, i diverses persones que no estan en el col·lectiu però també formen part de la taula per la partida